Roberto Morago, molt bona tarda. Molt bona tarda, Arnat. Roberto, la setmana passada ens parlaves d'una telenovel·la al govern nord-americà. Com va acabar? Doncs mira, just a l'últim moment, i per això em refereixo al mateix dissabte en què finalitzava el termini, la Cambra de Representants va aprovar un projecte de llei de finançament amb una durada de 45 dies per mantenir obertes les agències federals. Això és només una puntada de peu cap endavant, però almenys tenim una mica més de temps per seguir negociant, sense haver d'enviar ningú a l'atur, ni encara que sigui temporalment. Doncs menys mal, Roberto, que van arribar a aquest acord. I tant, si pel que sigui puja l'atur, la despensa del consumidor podria caure encara més i fer que l'economia pateixi una recessió severa en lloc de suau com es prevé actualment. De moment, les dades d'ocupació publicades aquesta setmana indiquen que les vacants continuen fortes, augmentant fins als 9,6 milions de llocs de treball disponibles al país de les oportunitats, o el que és el mateix, un lloc i mig de treball per cada persona aturada. De la mateixa manera, les noves peticions demanades d'atur han seguit la tendència recent, amb 200.000 nous demandants d'ocupació en espera de veure les conseqüències que tindran aquesta dada les vagues del sector de l'automòbil. Tant, Roberto, poden afectar o pot afectar aquesta vaga? Tot depèn de quan duri i quanta gent la secundi. Actualment s'estima que hi ha 127.000 llocs de treball en risc extensibles als 700.000 si tot el sindicat del sector de l'automòbil va a la vaga. De moment, no està afectant a Europa, on la taxa d'atur es manté en el 6,4% per la zona euro i Espanya és el fanaret vermell amb un 11,6% d'atur oficial. Pel que fa a indicadors, hem vist una millora a l'ISM manufacturer nord-americà de setembre. Aquest va superar les expectatives del mercat i va repuntar fins als 49 punts gràcies a l'avanç dels components d'ocupació i de noves comandes. A Europa, la revisió final dels PMIs de setembre va revelar una lleugera millora de la dada composta fins als 47,2 punts, la qual cosa millora la dada del mes anterior, però no aconsegueix assolir els 50 punts que marquen la diferència entre contracció i expansió. De moment, la feblesa del sector manufacturer està llastrant l'índex, encara que és possible que s'hi l'afegeixi el de serveis pròximament. Aquí hem vist com les ventes al detall queien un 2,1 analitzat, un 1% més baix que el mes anterior i en línia amb la pèrdua de confiança del consumidor europeu de la qual vam parlar la setmana passada. I totes aquestes notícies com afecten els mercats, Roberto? En renda fixa hem vist nous repunts a les tires dels bons de govern. Per exemple, el Treasury nord-americà va arribar a fregar el 4,9%, mentre que el Bund alemany oferia el 3%. Aquesta setmana ha anat de rècords, ja que fa més de 10 anys que no veiem aquests nivells a la renda fixa. També hem vist com les corbes continuen aplanant-se després dels repunts vistos als trams llargs d'aquestes. El diferencial entre els 2 anys i els 10 anys, Nord-Amèrica ja ha superat els menys 30 punts. Ningú diria que fa uns 20 dies estava gairebé als 80 punts negatius. Aquestes pujades als tirs han causat noves caigudes a la renda variable, on l'S&P 500 cau gairebé un 1%, alhora que l'Eurostoxx perde un 1% també. Per sectors, destaquen les caigudes al sector industrial per la seva ciclicitat, el d'utilities per la seva correlació amb els tipus d'interès i l'energètic per les caigudes vistes al preu del cru a l'espera de que la OPEP es pronunciï respecte si manté les retallades a la producció o no. I què ens espera per acabar la pròxima setmana? Doncs, Arnal, amb les dades de feina ja clares de cara a la pròxima reunió de la FED, ara l'atenció se centrarà en la inflació de setembre i el sentiment del consumidor de la Universitat de Michigan. A Europa es publicarà la dada de producció industrial agregada per la zona euro, així com la dada final d'inflació de França, Espanya i Alemanya. Doncs Roberto Morago, gestor de fons multiactius i clients institucionals de Creant Crèdit Andorrà, gràcies per haver passat una setmana més pel Ser Empresaris, per haver-nos ofert aquesta mirada dels mercats. Roberto, t'esperem la setmana vinent? Perfecte, moltes gràcies.